De la Vall d'Albaida, més concretament de la Pobla del Duc, i recuperat per al grup Espart i Beta, els oferirem l'U de la Pobla. Ens pugem cap a la comarca de la Vall de Cofrents, a la que, conforme ens acostem, destaca molt el seu castell fortalesa, del Duc de l'Infant. D'Aiora els portem un fandango molt bonic i mogut, el fandango d'Aiora. I per a finalitzar la nostra participació, tornarem a la costera, més concretament a Barxeta, d'on la tia Emilieta, amb eixa saviesa popular que tenien les dones d'aquells temps, va voler transmetre les coples d'aquesta cançó al nostre amic Pep Jimeno Botifarra, unes lletres que fan homenatge a tots els pobles del voltant. Els oferirem la Malaguenya, un ball amb aires andalusos. Moltes gràcies a tots els assistents per vindre a conèixer el nostre folclor. Esperem que els agrade i ho disfruten de la mateixa manera que hem gaudit nosaltres mentre ho preparàvem, amb il·lusió i alegria. Per a tots vostès, l'Escola de Danses de Vallada!